L'Ajuntament d'Igualada ha posat en marxa el projecte Iglugats, que consisteix en la recuperació de contenidors de recollida selectiva en desús per fer refugis pels gats de carrer. El projecte es realitza de la mà de l'associació Gats Igualada, que és qui s'encarrega del manteniment i la gestió de les colònies de gats de carrer a la ciutat. A més, es fa en línia amb el compromís amb l'Agenda 2030 i l'economia circular, recuperant contenidors vells i adaptant-los i donant-los una segona vida com a refugi per als gats de les colònies. Els contenidors s'han adequat per tal que les persones cuidadores hi puguin accedir amb facilitat per realitzar les tasques de neteja i posar el menjar, i sobretot per facilitar als gats l'entrada i sortida. L'associació, per la seva banda, s'ha encarregat de pintar-los i decorar-los. Aquesta prova pilot s'ha iniciat amb dos contenidors que s'han instal·lat al Parc del Xipreret i al barri de Fàtima. La previsió és que si la iniciativa funciona se'n col·loquin més en altres punts de la ciutat. Actualment a Igualada existeixen més d'una vintena de colònies controlades de gats de carrer i la voluntat és millorar les instal·lacions d'aquestes colònies per fer-les més adequades.